Molt bon dia. Avui ens hem despertat al cor del Pirineu català. En concret estem a l'Alberca dels Isards. Així que, com us deveu imaginar, avui toca conèixer a fons la comarca de la Cerdanya, envoltats de muntanya i amb el vent a favor. Ai, no us ho he explicat, però estem a peu de les pistes d'esquí de la Molina i molt a prop del telecabina d'Alt 2500 que ens porta fins a la Masella. I tot i que estem a l'estiu i de neu res de res, es poden fer moltíssimes activitats. Així que jo acabo d'esmorzar i us les expliquem a les pistes. Hola, bon dia. Hola, bon dia. La Marta. Jo mateixa. Hola, sóc la Judit. Hola, Judit, què tal, com estem? Molt bé, encantada. Venim a veure quines activitats podem fer aquí a la Molina durant l'estiu. Doncs bé, si esteu a punt, sortim i les veiem sobre el terreny. Doncs molt bé. Mira, Judit, aquí tenim el telecabina, és una de les principals atraccions de l'estiu aquí a la Molina. Un cop estem a dalt, pots baixar o bé a peu, o bé en bicicleta, o fer una excursió fins al niu de l'Àliga, que és al cim a 2.537 metres. Doncs pugem-hi, no? Som-hi! The blues, that is a feeling that makes you feel very... Ara ja comencem a tenir una mica de vistes i hem pogut veure algunes de les activitats que es poden fer aquí a la Molina durant l'estiu sense necessitat de neu, no? Sense necessitat de neu, ja ho veieu, canviem el blanc de l'hivern per al verd de l'estiu i es poden fer moltes i moltes coses. Activitats per a nens, per a famílies, per a joves, activitats de tot tipus. Què podem venir-hi a fer, per exemple? Aviam, tenim des activitats molt clàssiques, com pot ser una piscina d'alta muntanya per relaxar-te, com pot ser les pistes de tennis, com pot ser el tir amb arc, que tot i ser clàssica també té molt d'èxit, i després tenim coses més modernes, com el parc d'aventura als arbres, com els segways, com les tirolines. Aquest any també tenim una novetat molt xula que és el karting. El karting va dirigit a nens entre 3 i 14 anys, en uns karts més petits elèctrics i després uns altres de benzina, això fins a nens de 14 anys. En fi, la idea és que tothom pugui fer activitats. El telecabina ens permet accedir des de la cota 1.700 fins a la cota 2.340. Un cop som a dalt, podem fer una excursió a peu fins al cim de la Tossa d'Alt. En el cim trobem el refugi niu de l'Àliga. És una excursió molt maca que ens permet veure el paisatge de Berguedà, de Cerdanya i de Ripollès. En fi, hi ha una mica de tot, per tot tipus de públic. Des dels més petits fins als més grans. La idea és que tota la família i durant tot l'any pugui trobar coses per fer aquí a la Molina. Ara sí que ja estem a dalt i aquí sí que ja veiem que tenim diferents opcions, no? Exacte. Goita, mira, tenim l'opció de pujar a peu fins al refugi niu de l'Àliga. És una caminadeta més o menys d'uns 20 minutets i arribem al cim. Estarem a 2.537 metres. Tenim un refugi, cafeteria, per fer una mica d'àpat i, a més, amb unes vistes extraordinàries de lo que és Cerdanya, Ripollès i Berguedà. I aquestes fletxes que tenim aquí davant? Aquestes fletxes són per als que pugen amb la bicicleta de descens. Funcionen una mica com el que són les pistes a l'hivern, com les pistes d'esquí. Vol dir que el recorregut verd és el més fàcil, després el blau, el vermell i el negre ja és per als top de la bicicleta. Suposo que des d'allà dalt devem tenir unes vistes molt bones també. Podem pujar-hi? Extraordinàries. Allà tenim un mirador i ens indica els diferents cims que tenim a la zona. Ens hi anem? The blues,
Bé, doncs ara hem arribat aquí al cim, estem a 2.340 metres, ja veureu que el paisatge és espectacular. I quan baixem provarem una de les activitats també que tenen molt èxit durant l'estiu. És una activitat que es pot realitzar des de 4 anys, que hi ha el circuit infantil, fins als adults de qualsevol edat. També va per nivells, per colors, circuits més fàcils, circuits de més alçada més difícils i a passar-nos-ho bé, llançar-nos per les tirolines, per les cordes, pels ponts tibetans. Perfecte, doncs acabem de gaudir d'aquest paisatge i anirem a fer aquesta activitat. Ara baix ho trobem. Molt bé, perfecte. The blues. Ara sí que suposo que això d'aquí darrere és el Parc d'Aventura als Arbres, Ja no? estem al Parc d'Aventura als Arbres, ja ho veus, que pots començar a pujar, a tirar-te, a saltar i que tu passis d'allò més bé. Doncs moltes gràcies per la visita i nosaltres animem a tothom a que vingui aquí a la Molina, no només a gaudir de l'hivern, sinó també de les moltes activitats que es poden fer aquest estiu. Exacte, durant tot l'estiu podeu fer, ja ho heu vist, més de 20 activitats diferents per totes les edats, per tots els públics. Doncs moltes gràcies. Merci. Doncs bé, hem agafat el cotxe per venir fins a Alt, perquè m'han dit que aquí a l'aeròdrom puc fer vols sense motor. Jo no sé exactament de què es tracta, així que espero que m'ho expliquin molt bé abans d'enlairar-me. Hola, ets en Sergi? Jo mateix. Soc la Judit. Hola, Judit, què tal? Encantada. Amb aquesta avioneta serà la que farem vol a vela? Sí, amb això mateix. Jo espero que m'ho expliquis bé, perquè no sé res de com va i espero i confio totalment en tu, eh? Vale, ben fet, cap problema. Com hem de començar? Què hem de fer? Pues ara m'ajudaràs a baixar-lo cap a la pista i allà t'explico com funciona el veler una miqueta i esperem a l'avió remolcador i sortim a volar. Tu aniràs davant, que així veuràs més bé. Vale. Ara et ficaré el paracaigudes. Esperem no haver-lo de fer servir, no? No, no es fa servir mai, però bueno, te l'haig de posar i com que te l'haig de posar t'haig d'explicar com va. El paracaigudes és per si, en el cas de que toquéssim amb un altre veler o amb un altre avió o amb un ocell. Vale, en cas de que tingui que saltar amb aquesta mà, agafes d'aquí, ara no tibis, que me la lies, i tibes. Vale. Ja està, i el paracaigudes és un paracaigudes de seguretat, portarà fins al terra. Vale? I ja està, per pujar, fiques el cul aquí, una mà aquí i l'altra aquí, i passes un peu i passes l'altre. Per deixar-te anar, veuràs que la cúpula, en cas que passi alguna cosa, que no passarà res, però t'ho haig d'explicar, ¿vale? La cúpula sortirà volant, Sí? gires d'aquí cap a qualsevol dels dos cantons, es deixen els cinturons, saltes i fas lo del paraca, ¿vale? Perfecte. L'avió bàsicament es mou amb 3 eixos, ¿vale? Així, controlem aquest eix de l'avió, ¿vale? Així, el que fem és perdem velocitat o guanyem velocitat. Amb els peus controles aquest eix així. Vale. Vale? Per girar, el que hem de fer és una combinació de peu-palanca. Tu vols anar cap a la dreta, fas peu-palanca cap a la dreta. I si vols anar cap a l'esquerra, peu-palanca cap a l'esquerra. El que passa que no és com un cotxe. Tu com un cotxe, quan vas girant, aguantes el volant tota l'estona durant tot el revolt, no? Sí. Doncs aquí, si fas palanca tota l'estona, el que fas és que l'avió et fa això, que no ens interessa gaire. Vale. Amb la qual cosa, tu comences a girar, busques la inclinació que tu vols,
I pares. I tornes a fer peu palanca al mig. No, Vale. si aguantes la palanca aquí, l'avió et farà això. Tornem al lloc. Exacte, i després l'avió anirà girant així tota l'estona fins que tu li diguis tu, que ja no vull girar més. Vale. Peu palanca cap a l'altre cantó, i es torna a ficar així, i recte. Vale? Vale. Doncs ja està, ja podem marxar. Hola. Eudald. Sí, bon dia. Encantada, soc la Bonem. Judit. Molt bé. Eudald, venim de fer moltes activitats durant tot el dia, hem agafat molta gana i ens han dit que aquí a Cal Eudald és un molt bon lloc per venir a degustar-hi la cuina típica d'aquí de la Cerdanya, no? Doncs vinga, si m'acompanyes, proveu uns plats típics d'aquí de la Cerdanya. Gràcies. Doncs vinga, et proposo aquest plat, que és una patata confitada amb botifarra de perol i una vinagreta de fruits secs. Llavors, Productes de la terra, no? Sí, vull dir, són productes que d'aquí, a quilòmetre zero, productes de proximitat. Tens la patata, que nosaltres en diguem trumfes, que és d'aquí la vora, d'un pagès que ens les conrea i ens les porta a casa, i després la botifarra de perol, que també són del porc, per excel·lència. Té molt bona pinta, eh? Sí. Ens ho provarem. Molt bé, doncs vinga, que aprofiti i que vagi de gust. Gràcies. Doncs després de degustar la cuina de la Cerdanya, no podíem marxar sense visitar la capital de la comarca, Puigcerdà. Així doncs, anem a visitar dos dels punts més representatius de la ciutat. Ens acompanyeu? Som-hi! Hola. Bona tarda, Judit, què tal? La Maria José? Sí, soc encantada. Encantada. Hem vingut per veure parts molt importants de Puigcerdà. Una d'elles és aquest campanar, no? Sí. Què et sembla si pugem a veure el campanar? Perfecte. Maria José, ara sí que ja estem a dalt de tot del campanar, amb unes vistes completes de Puigcerdà i de tot el que és la vall d'aquí de la Cerdanya. Sí. I estem a la torre del campanar, no? Sí, estem a la torre, exactament. Estàs just en el centre, a la plaça Santa Maria. Com pots veure, bàsicament tens el que és la perifèria, que aquí podem veure tot el que és Cerdanya, 360 graus, com tu has dit.
Tenim una de les muntanyes més importants, bueno, totes són importants perquè a l'estiu tenim excursionistes de tot el món, de tot arreu, de tota Europa, de tot el món. Aquesta d'aquí és una de les més importants, tenim les estacions d'esquí, de la Molina Masella. De fet, en venim del matí, que hem estat al 2500, hem vist la vista al revés, des d'allà dalt cap aquí baix, ara la veiem al revés. Per què es caracteritza la torre on estem ara de l'església? És l'únic que en queda, no? Sí, exactament. Va ser derruïda en el 36, només ens queda el que és el campanar. A l'estiu, tant a l'estiu com a l'hivern, el que fem és obrim les portes perquè els visitants puguin venir a gaudir d'aquestes vistes. Que són molt maques, A mi m'agrada molt. Un altre dels trets característics d'aquí de Puigcerdà és el seu estany. Suposo que ens acompanyes a veure. I tant, de seguida, com vulgueu. Mira, Judit, ja estem anant a l'estany d'aquí de Puigcerdà. Has vist que estem molt a propet del centre? Molt a prop, sí. Estem molt a propet. Veus que estem envoltats d'aquestes cases senyorials. Modernistes, no? De la burgesia d'aquella època. Un dels símbols més importants de lo que són els voltants de l'estany. I sobretot veus ara aquestes barques d'aquí, a l'estiu, les fem servir per fer una miqueta així de volteta i a la gent els encanta. Suposo que és un dels punts neuràlgics on tant la gent de Puigcerdà com la gent que ve de fora es passeja per aquí, sobretot quan cau el sol, no? I tant, i venim a córrer i descansem i desconnectem una miqueta. Sí, és un entorn molt maco. M'acompanyes a donar una volta? T'acompanyo. Doncs bé, fins aquí el Ben a favor d'avui. Recordeu que, com sempre, podeu participar en el nostre concurs. Simplement ens heu d'enviar una imatge de qualsevol punt de la província de Girona i fer-nos-la arribar. La imatge que tingui més vots s'emporta un cap de setmana a Platja d'Aro, a l'hotel La Terrassa, a la suite amb jacuzzi. L'endemà té una sessió d'espa gratuïta i l'esmorzar. Maria José, nosaltres continuem la visita, no? Molt bé. Doncs som-hi. Fins aviat!